Mètode científic, anàlisi de dades, longitud. Expressa 5 quilòmetres en metres, 25 centímetres en metres i 2.800 metres en hectòmetres. Anem allà. Primer, escrivim l'escala de les unitats de longitud, quilòmetres, hectòmetres, decàmetres, metres, decímetres, centímetres i mil·límetres. A continuació, anem a passar 5 quilòmetres en metres. 5 quilòmetres és la distància que hi ha des de Vilafranca, a la comarca dels Ports, fins a la Pobla. Anem allà. Primer, establim la relació que hi ha entre les dues unitats, quilòmetres i metres. Anem a l'escala i hem de desplaçar-nos 3 salts. Per tant, 1 quilòmetre, 1.000 metres. Segon, escrivim la quantitat que volem canviar, 5 quilòmetres, per i fracció. En la part de baix, les mateixes unitats que volem canviar i a la part de dalt les unitats que volem arribar. Al costat de les unitats, l'equivalència. 1 quilòmetre, 1.000 metres. Simplifiquem, operem, 5 per 1.000, 5.000 dividit entre 1, 5.000. 5.000 metres. Següent, 25 centímetres en metres. La distància que té aquest regle. Relació entre les dues unitats. 1 metre, 100 centímetres, ja que tenim 2 salts. Escrivim la quantitat que volem passar, 25 centímetres, per i fracció. A la part de baix, unitats iguals que les que volem canviar i a la part de dalt l'equivalència. Al costat de les unitats, doncs, també la seva equivalència. 1 metre, 100 centímetres. Simplifiquem, centímetres i centímetres se'n van. 25 per 1, 25 dividit entre 100, 0,25. Atenció, per a realitzar aquesta operació no cal la calculadora. És el mateix 25,0 que 25. El que he fet ha sigut desplaçar la coma. 2 llocs, 1 i 2, i em queda 0,25. Continuem. Passem 2.500 metres en hectòmetres. 2.800 metres és la distància a la qual va llançar un objecte de 2 tones després de produir-se una explosió en una indústria química prop de Tarragona durant l'any 2019. 2.800 metres de distància va llançar un objecte després d'una explosió. Anem a fer-ho. 2.500 metres a hectòmetres. Primer, relació entre les dues unitats. Hectòmetres està aquí, 2 salts. 1 hectòmetre, 100 metres. Escrivim la quantitat que volem canviar, 2.500 metres, per i fracció a la part de baix i a la part de dalt, com sempre, i l'equivalència. 1 hectòmetre, 100 metres. Simplifiquem, operem, 2.800 per 1, 2.800, dividit entre 100, recorrem la coma 2 vegades i queda 28 hectòmetres.